Des de la redacció dels diaris Línia us parlem de Joaquim Ferrer, un enginyer aeroespacial que ha format la seva tècnica, la seva trajectòria en aquesta carrera. Actualment treballa en el control i el desenvolupament de satèl·lits. Hola, sóc la Laia Argelaguet i ens trobem a Munic, Alemanya. Hem vingut fins aquí per conèixer en Quim, un jove de 26 anys que és del Poble Nou. Porta ja 3 anys vivint en aquesta ciutat i es dedica a la construcció de satèl·lits. Així que si em voleu saber una miqueta més, acompanyeu-me. Què et va portar a marxar a Munic? Bé, jo, quan vaig venir a Munic, jo a Munic no sabia ni on estava. Llavors, jo acabava el meu Erasmus, acabava els meus estudis, tenia ganes de continuar a l'estranger i em va venir una oferta de feina per venir a treballar aquí, en el sector espacial, a Munic. I llavors va ser una miqueta, doncs per què no? Anem a provar-ho. Llavors vaig agafar el mapa, vaig veure on estava, vaig agafar el cotxe i vaig venir cap aquí. I vas dir cap a Munic. O sigui, vas agafar el cotxe directament i... Sí, vull dir, tal com vaig acabar l'Erasmus, vaig passar 15 dies a casa, vaig ficar les maletes al cotxe i vaig venir tirant cap aquí. Jo vaig estudiar informàtica a la Universitat Politècnica de Catalunya. Llavors jo vaig fer el meu TFG, vaig publicar-lo i a partir d'aquí, doncs, aquesta empresa, a través d'una empresa de contractacions, em va trobar, li va interessar i llavors em van contactar i escolta, això que has fet a la universitat, per què no vens a fer-ho aquí? Jo em dedico a les proves de les aeronaus. Quan nosaltres llancem un satèl·lit a l'espai i el posem en operació, hem de garantir que aquest satèl·lit funcionarà. Per exemple, que serveix són 26 càmeres per observar... Ah, són càmeres, eh? Sí, són 26 càmeres i serveix per observar diferents llocs de l'espai profund i la idea d'aquest satèl·lit és que sigui capaç de trobar la pròxima Terra. Vale. Uau. Que fa una miqueta de por, però tot són... Mola bastant. És només una missió científica. Perquè quines condicions són les de l'espai? A l'espai un satèl·lit es pot trobar condicions molt variades. Si el satèl·lit li està donant el sol per una banda i a l'altra banda té l'espai profund, podem tenir una part de l'estructura del satèl·lit a 150 graus i una altra part del satèl·lit del mateix sistema a menys 150 graus. Llavors, aquest sistema de regulació tèrmic també seria una de les coses que jo i el meu equip ens dediquem a provar quan anem a fer-li proves a un satèl·lit. Com per exemple aquest satèl·lit que tinc aquí a la maqueta. Aquest satèl·lit forma part de Meteosat tercera generació. És un satèl·lit que bàsicament pren dades perquè puguin saber quina és la composició de l'atmosfera a diferents alçades. Aquest satèl·lit, això és tecnologia punta, mai s'ha fet un satèl·lit així i en principi ens hauria de permetre preveure fenòmens meteorològics extrems de generació espontània. És un satèl·lit que la gent coneix, no? És un satèl·lit que dius, ostres, estic treballant al Meteosat, aquest és el satèl·lit del temps, sí, és el satèl·lit del temps. Jo crec que és bonic perquè quan aquest satèl·lit estigui operacional, crec que entrarà en operació al setembre de l'any que ve. Jo crec que fins i tot a la nostra previsió del temps del mòbil ens donarem compte que aquest satèl·lit ha entrat en operació. I direm, això ho va portar el Quim. El Quim va tenir una molt petita contribució. Doncs molt bé. Doncs anem a fer una volta i m'ensenyes el teu dia a dia? Endavant. Bueno, doncs Quim, tot i que Munic és molt bonic, tens una vida aquí i tot, què és el que trobes a faltar de casa? Jo trobo a faltar, sobretot, el temps amb els meus amics. El que sí que aconsegueixo, sí que baixo molt a Barcelona. Intento baixar un cop cada 2 mesos, segur que baixo i molts cops, fins i tot un cop cada mes, sigui amb avió, sigui amb cotxe o sigui amb tren. Portes ja 3 anys vivint aquí a Munic, Sí. I la pregunta és, tens ganes de tornar a casa? Anar a un altre lloc jo ho descarto completament. Vull dir, a mi després d'haver viscut l'experiència aquí a Munic, a mi realment no m'agradaria tornar a començar la meva vida de zero. O sigui, jo com veig el meu futur és, de moment, o quedar-me aquí o tornar al meu barri. Aquí m'hi lliga la feina, sobretot, jo aquí tinc amics, però com a casa teva no s'hi està enlloc. I del Poble Nou, quan et diuen Poble Nou, quan t'agafa la saudade, que dèiem a Portugal, què és el que més et ve al cap? Jo enyoro les tardes i els vespres amb els meus amics. En aquell moment de tornar de la feina o tornar de la universitat, trobar-me amb algú a fer una cervesa. Són decisions meves. Jo crec que al final la decisió d'anar a viure un temps a l'estranger és
és tota una experiència i jo ho recomanaria, val la pena, però per mi no és una experiència per tota la vida. Doncs fins aquí la nostra visita al Quim. Esperem veure'ns aviat i un petó molt gran. Adeu!